Potser no fan res, no ho sé. És que no, vull dir, ho desconec, no m'han dit res encara. Sí, sí. Sí que no havia estat. El magatzem? Sí, sí. Jo tampoc no havia estat. Molt bé. Potser no fan res, no ho sé. És que no, vull dir, ho desconec, no m'han dit res encara. Jo ara fa un parell d'anys o tres em vaig posar aerotèrmia a casa i vaig posar les baixes. Pocs problemes té. Molt que sí, Molt senya. L'Alga, de servei d'Endesa, una Amposta i una Tortosa, acompanyant les 40 persones. Sí. Tots gireu una mica cap aquí? Home, si tu ens ho demanes... He estat una persona per presentar-vos, que és molt important. La relleu generacional. Ei, què tal? És el meu fill, Què tal, com estàs, maco? que és el que ha estat portant pràcticament la part important de l'empresa, és la que ho ha de recollir. Què tal, com va? Sebastián. Què tal? Tu ja fas una que ets, no? I els altres van darrere, van arribant. Jo dic perquè Però fem això aquí o...? s'ha preocupat molt